Li van diagnosticar el càncer de boca el 2009. Mari Carmen es va sometre a un tractament molt agressiu que li va cremar el tumor, però que li va deixar seqüeles que li dificultaven la vida normal. Aquí hasta abajo lo tengo todo quemado. Entonces no puedo abrir bien la boca, no puedo abrir bien la boca, no puedo tragar bien. Quería que me operaran para poder comer y todo eso y me dijeron que no. Després d'un rosari de visites a metges, ningú li donava solució. El càncer la deixava definitivament sense parlar ni mastegar de per vida. Però la unitat de cirurgia reconstructiva de l'Hospital de Manises, que té un conveni amb la Fundació Cavadas, li ha retornat el somriure. Lo que hacen es una apertura a nivel bilateral, a este nivel que queda muy bien, muy, muy disimulada, y es una intervención que no es excesivamente agresiva, y luego hacen una reconstrucción con, con el propio músculo de la paciente. Así, unos nervios me da estirado para que pueda articular más la boca. Ara la unitat està a punt de complir un any d'existència. És l'única d'aquestes característiques a la Comunitat Valenciana. S'han atès més de 1.500 pacients dins de la cirurgia especial que té assignada, com ara reimplantaments de membres, reconstrucció per seqüeles de càncer o malformacions i traumatismes d'alt impacte.